sí, clar, sempre hi baixo. En aquest cas, preocupat o donant un toc d'atenció, no sé com dir-ho. No, estaven tristos. Aquests no són els moments de fer cap tipus de comentari allà dintre, perquè el jugador està trist, lògicament, tant amb la situació aquesta com amb un altre, quan es perd com a professionals, però lògicament no estan bé. No, jo no estic bé, tampoc. I estic igual que pot estar tot el públic. Lògicament hem de dir i s'ha de reconèixer que els jugadors avui ho han donat tot, però no han pogut i ja està, ho han intentat i no ha pogut ser possible perquè amb els 5 minuts ens han fet els dos gols aquests, doncs et tinc que dir que ja ha quedat com un impossible. Com un impossible no, és un impossible. A veure, per acabar la temporada queden 8 dies, 10 dies queden, o sigui que d'aquí el dia de l'Almeria aquí, què vols que fem? No, bueno, anem a veure, els clubs ja sabeu com són. Jo tinc que dir que el que passarà en aquests moments no. Si encara que ho sapigués, pots estar segur que no t'ho diria, perquè no és el moment de fer cap tipus de comentari. Ja està. Per si ayer Valverde, de forma voluntària, recordó que hi havia una clàusula unilateral per la qual se li podria rescindir l'any d'aquest contracte. És significatiu que lo diga ayer i que el mismo de mutuo propio lo desvele? Bueno, jo se lo comentava hoy y la verdad, yo los contratos que tengo con los jugadores o con los entrenadores, lógicamente no los comento nunca. Todo el mundo es libre de hacer el comentario de su contrato. A partir d'aquí, pues ahora ya todo el mundo sabe qué tipo de contrato tiene. Per mi fa temps que ja hem dit adéu. O sigui, aquesta segona volta ha sigut terrorífica, ha sigut una segona volta que no se la mereix ningú, ni els tècnics ni els directius, i per descomptat no se la mereix el públic. Però és la segona volta que l'Espanyol ha fet, i si no recordo malament, l'últim cop que vam fer una volta sencera, em sembla que va ser la de l'any del Murcia, que la primera volta vam acabar amb 14 punts. Lògicament, després vam fer una segona volta bona i vam sortir pues, del sot. La gent no està contenta i el que sí voldria dir és agrair al públic que avui ha estat aquí, perquè, déu-n'hi-do, la gent que hi havia hi han estat en tot moment amb l'equip. Lògicament, al final pues, s'han sentit pues, alguns comentaris que s'han d'acceptar perquè el públic és sobirà i el públic, quan el públic no està content, pues, ho mostra en la grada, que és on t'ho fan. No?